Lloret és un poble que pertany a la comarca d'Esplà i de tota la seva història ha estat un poble totalment dedicat a l'agricultura i a la ramaderia. Una de les coses que més s'han fet aquí sempre han estat els cereals i els llegums. Això durant moltíssims anys se va fer, quasi podríem dir, durant 200 o 300 anys sempre se va fer a base d'anar batent, però a eres. Hi va haver una persona aquí en el poble que va ser capaç de poder arribar a desenvolupar una màquina que va ser la batedora. Quan va començar era el que feia de fuster i va fer matxines també, que això no s'empleaven els pobles, els que tenien era, empleaven la matxina llavors per fer net si no feia vent. I era amb una matxina llavors va començar a mirar a veure si se podia també batre i va fer un motor i ventiladors i tot això i va començar a fer una batedora. Va venir un senyor, se van ajuntar, un feia que el parlava el motor i mon pare feia les batedores. Van posar la marca d'Oga perquè mon pare era Domingo i ell era Gabriel i van posar d'Oga. La batedora aquesta, si mateix, antes no tenia nom, però llavors quan ja em va fer per aquell ja li va posar el nom de tots dos. Estàvem primer del puesto en l'esquerra de Serracó, que no tenia el taller que feia de fuster allà, i per llavors va resultar petit per fer batedors, perquè el moble era més gros que l'altre. I llavors van tenir un trast, van fer un local, on es feien els garbells les encelles, i el ferrer també estava de Lloret i estava de Veïnat, que era el ferrer. El Iaita també, en Trinxet, també feia politges. Van fer un parell d'anys de tot això, allò va bé. Van fer una més petita, llavors van fer tres modelos, el model primer que van fer, el model 1, el model 2, llavors van fer el model popular, que ja duia el motor damunt. No hi ha poble que no tingués una batedora. Sí. Perquè hi ha qualcun en tenia, n'hi havia més. A Llorito n'hi havia, a Montuiri n'hi havia, a Sauva n'hi havia, a Sant Cervera n'hi havia, o sigui, per molt de puestos, que venien a comprar-les aquí. Tenien un representant que anava venguent a Mallorca. Estaven que tenien un cupó suficient, l'enviaven a la península, a la Finansalto, que aquell tenia una distribució en tota Espanya que anaven venguent. I això va durar una sèrie d'anys, fins que el mestre Domingo va arribar un moment que se va aturar perquè ja no va voler seguir per l'edat. Damunt d'aquesta postissada s'hi col·locaven les garbes. S'agafava la garba, se col·locava aquí damunt. Aquí damunt s'hi col·locava la persona que agafava els brins d'aquesta garba i el tirava aquí de dins, que és el batam. El batam el que feia era capolar tots els brins i després, en secció d'aquest desmotor que anava empalmat amb una corretja en aquesta politja, feia marxar tot l'engranatge de la batedora. Tot el que polat per batam passava aquí de dins, que són els garbells. I a través d'aquestes cuixeres i amb la força del ventilador, el més lleuger venia per enrere, que era la palla, queia a dins aquesta tramutxa, i de la tramutxa sortia llavors a través d'un tub per tirar la palla cap a de fora. El de més, que era el gra, passava per dins aquests garbells, passava la part de baix i a través d'aquestes cassoletes el anava pujant, el baixava, el tirava dins aquest porgador que en secció d'aquest ventilador s'anava porgant i tot el que era el gra que aquí de dins, les altres impureses venien en aquesta altra part d'aquí. Aquestes impureses tenien el nom de balells, que eren trossets de canó, d'esbrins, espigues que no s'havien esflorat bé,